aquests semàfors no els capgirarem només amb polítiques de promoció i prevenció de la salut. També els capgirarem treballant des de la desigualtat. Des de la desigualtat, que és un eix principal i prioritari per aquest govern. Amb això vull dir que quan veiem que les noies adolescents en barris desfavorits tenen pitjor salut mental, ho hem de treballar des de la prevenció i promoció de la salut, però sobretot també des dels determinants socials de la salut que fan que aquelles noies d'aquells barris tinguin pitjor salut mental. Per tant, aquí tenim dos abordatges. El que treballem ara aquí és el de la prevenció i promoció de la salut des de, diguéssim, els agents propis de salut, Agència de Salut Pública i Comissionat de Salut, però també estem treballant, diguéssim, polítiques transversals que treballen les desigualtats, perquè aquestes també ens han d'ajudar molt a capgirar, diguéssim, aquests semàfors. I l'últim programa que volem destacar d'aquesta educació en valors i la importància de canvi d'actituds en relació a temes vinculats amb la salut és la xarxa d'escoles contra la discriminació, de la qual em vam donar compte la setmana passada, un programa que neix el 2014 de manera pilot en 10 centres de la ciutat per treballar totes les discriminacions que tenen a veure amb el gènere, l'assetjament sexual i les desigualtats en relació a aquesta dimensió de gènere. Aquests 10 centres, 4 de primària, 6 de secundària, han estat experimentant tot un dispositiu de treball d'actituds i de valors per anar transformant totes aquestes actituds en aquesta direcció. Hi ha hagut una formació del professorat, una acció directa sobre l'alumnat. Venim de fer-ne una avaluació satisfactòria i positiva sobre el conjunt de més de 1.000 alumnes que hi han pogut participar d'aquests 10 centres i ens plantegem de cara a partir del curs 2017-2018 la seva extensió a altres centres de la ciutat.